i badalonins i badalonines que viuen en un barri i badalonins i badalonines que viuen en un barri, perquè tots els badalonins i badalonines vivim en un barri. Defensem que som un sol poble i defensem també que hi ha una sola Badalona. Aquest discurs de les dues Badalones, això no és una descripció, això no és un diagnòstic que vostès fan d'una cosa que passa a la ciutat. Això és un projecte polític, això és un projecte polític, i en aquest projecte polític no ens hi trobaran, no hi trobaran Esquerra, no hi trobaran a Guanyem, no hi trobaran Iniciativa, ni Esquerra ni Dia Alternativa. En què, malgrat els intents de propagar la fractura, per cert, uns intents en els quals alguns dels firmants, bona part dels firmants d'aquesta moció de censura han excel·lit en els intents de propagar la fractura a la nostra ciutat i en el nostre país, Badalona, malgrat això, ha aguantat amb maduresa. Ho va demostrar l'1 d'octubre i ho demostrarà de nou, segur, el maig vinent.